Lo que siento por ti no puedo compararlo con nada. Has cambiado mi vida y quiero caminar siempre a tu lado, aunque la vida nos cambie a los dos. Te adoro. Adoro que me adores. Eres mi princesa. Princesa del cuento que juntos hemos creado. El que més m'agrada de tu som nosaltres, el conjunt, el que cada dia tingui alguna cosa nova d'aprendre de tu i una cosa nova que ensenyar-te. Saps que no et menteixo si et dic que el millor que em porto de tu soc jo, perquè m'has ensenyat a estimar-me, a anar coneixent a poc els teus secrets i també a ensenyar les meves ferides sense por. I ara sí que val la pena perdre-ho tot, no per guanyar-te a tu, sinó per guanyar en mi.